valorem la situació actual a les presons i les intencions dels treballadors. En conversa amb Alberto Gómez, que és responsable del sindicat CESIF de presons a Catalunya. Senyor Gómez, molt bon dia. Bon dia. Quina és la situació a hores d'ara avui a les presons catalanes? Hi ha aquesta treva que donen a la Generalitat? Sí, avui s'ha decidit, els treballadors van decidir assembleàriament que avui no es produirien més tancaments de presons i nosaltres estàvem citats avui a les 9 del matí a una altra reunió a la Conselleria i totes les organitzacions hem decidit no anar-hi. Llavors, aquestes 24 hores seran una miqueta d'una tranquil·litat relativa. És a dir, l'activitat a l'interior de les presons serà avui la d'un dia normal, sense cap tipus de protestes, els presos podran sortir de les seves cel·les, fer les seves activitats habituals, etc. Exacte, sí, serà un dia normal. Donen, diu, de marge a la Generalitat aquesta jornada per veure què passa, però també que no es pensen reunir amb el departament ni tampoc amb la resta de representants del govern català. Aquest marge, aleshores, què és el que esperen? Les dimissions encara? Nosaltres continuem amb la mateixa postura. Nosaltres demanem, exigim la dimissió de tots dos, tant de la consellera com del secretari. Demà hi ha avui hi ha una roda de premsa que han convocat els companys de manera assembleària i ahir per la tarda-nit els diferents tancaments que van haver-hi arreu de Catalunya, també assembleàriament, van decidir que dimecres es faria una mobilització segons fos la resposta del departament. Nosaltres hem de continuar pressionant perquè, igual que diu la portaveu del govern, que la línia vermella per ells és que no faran dimitir o no cessaran el senyor Calderó, de moment per nosaltres la línia vermella continua sent la mateixa. També és cert que nosaltres estem molt atents a les opinions que des d'aquests companys que de manera unànime s'han unit per fer aquests tancaments ens fan arribar a través de les xarxes socials, a través de whatsapps, i ells mateixos pregunten que quant temps podem mantenir aquesta postura. Nosaltres el que sí que tenim molt clar és que el senyor Laura Basart ha demostrat en aquests mesos d'any i mig que porta el càrrec és que no és una persona que sigui coneixedora de la realitat de les presons. Sí que veiem que està molt al dia dels interns, perquè les 4 declaracions que ha fet només li preocupa la situació dels interns, però en cap cas es veu un missatge d'autocrítica. Llavors tenim molt clar que ella no és interlocutora vàlida i ara que veiem que a sobre està al gabinet de crisi, doncs això sí que és una veritable crisi, que ella sigui en aquest òrgan que s'ha creat per aquest mes i mig que queda o 2 mesos per les properes eleccions. Més enllà d'aquestes dimissions que demanen, quines mesures hauria d'impulsar des de ja la Generalitat per garantir la seva seguretat? És que això no és un fet aïllat. Mai havíem tingut una situació tan greu com l'assassinat d'una companya. Ara escoltava l'àudio del senyor Marlaska i molt bé. Ara serem agents de l'autoritat. Ara ha tingut que morir assassinada una companya perquè siguem agents d'autoritat. Ahir van també donar a entendre que promourien ràpidament el tema de la jubilació anticipada. Molt bé, perfecte. Tot això, els sindicats, i en aquest cas CESIF, portem anys demanant, exigint aquestes 2 mesures imprescindibles per nosaltres, però no només això, s'han de buscar les solucions per terminar, per erradicar la veritable xacra que tenim a les nostres presons, que són les agressions. Perquè pensa que des de l'any 2016 han augmentat més del 300%. Aquest any passat, el 2023, van ser-hi 582 els companys i companyes que van estar agredides de diferent categoria. Categoria en quant a la gravetat. 105 d'aquestes agressions van ser greus, molt greus. I, si em permets dir, dins d'aquestes agressions, com dins d'una presó és un món transversal i treballem molts col·lectius, no només som els funcionaris de vigilància, estan també els companys i companyes de tractament, estan les companyes i companys sanitaris, estan els docents i estan els treballadors del CIRE, com es va demostrar
amb la nostra companya Núria, que va morir assassinada. Alberto Gómez, responsable del sindicat CESIF Presons a Catalunya, gràcies per haver-nos atès aquest matí i estarem pendents del que pugui passar avui, de si hi ha o no aquestes dimissions que vostès exigeixen i de com evoluciona també el conflicte demà, perquè la treva dura un dia per part